Toma, accidente de tránsito, equipamiento de seguridad. Robot. Vale, ya un risco eléctrica ya, Edgar. Vale, vehículo inestable. Vale, víctima coche B. Un momento. Vale, coche de benzina, descarto híbrido y gas. Hola, coche en orden de marcha. Diesel, descarto híbrido y gas también. Atención, punts calents. Aquí ya un besament, pero es agua, no hay afuita. Vale. Una víctima. Inconscient, vale, un moment, no veig vale. Airbags. Sobretot no belluguis si em sents, vale? Hi ha claus. No belluguis. Freno de mà. Sobretot no belluguis, vale? Mira'm la mà. No hi ha ningú als baixos. Zona segura, ens apropem. De seguida entrarem, vale? Estabilització, emergència, vale. Cotxe verd. Vale, a punt. Hola. No et moguis, sisplau. Està tothom, vale? Vale, Maria, dins. Vull. No et moguis. Maria, quan estiguis a dins ens ho dius i seguirem la feina. No et moguis, sobretot, important, el meu company està a punt d'entrar. Hola, què tal? Fa molt bon dia, fa sol, veig un avió al cel. Ok, vale, deixa'm anar, continuem primària. Maria, tens claus i airbag. Jo a la meva banda la vaig, faig el cotxe bé. Marc, quan puguis, te fer-ho demà, que no està posat. Vale. Vale, i la clau. Quan hi hagi la primària, ho faré. Vale. Rebut. Edgar, que recoja el regalo. Edgar, regalo. Voy. Vale, recupera consciencia. Recupera consciencia. Sí. Vale, ¿y hago atrapamiento? Sí, sí. Vale. Atrapamiento. Físico. Físico. Vale, perfecto. Dani. No, no, encara no, encara no. El bé està fet, falta aquí. Falta l'Edgar i ja està. Edgar, avisa. Entre els dos cotxes estan. No. Primària feta del verd. Cinquena feta. Ok, primària feta. Marc, a dins. Vale. Vale, com ho tenim això, Toni? Sí, tot? Primària tota sencera feta. Vale, fem una secundària. Empaquetem pel morro. Vale, Maria, què tal? Vale, vale, víctima conscient, vale? Conscient. Li fa mal la cama dreta. Sí. En principi, no, aparentment no té res més, ara t'ho valoraré segur, vale? Vale, què et sembla si fem un plan B cap endarrere? Vale, tinc claus. Perfecte, freno demà, eh? Sí, està ficat. Freno demà i marxa ficat. Plan B. Perdona, plan B sortirà per aquí, per vale. Aquesta finestra d'aquí que trencarem el vidre, i el plan A serà endarrere. Vale. Pensa que hem de descol·lapsar, vull dir que... Vale, vale, d'acord. Vale, vale, nois, com ho porteu? Vale, tenim un paquet de l'interès. Vale, ok. Secundària feta. Vale, doncs cap aquí. Us passo plan. Vale. Molt bé, hòsties. Vale, tenim, està conscient, vale? És un físic 1. El nostre plan B serà per l'esquerra, per la porta de l'esquerra. Per tant, el primer que farem serà trencar aquell vidre. D'acord? De la porta de trencar el vidre de la porta de l'esquerra. Vale. Nostre plan B. Plan A, pel darrere. Vale. Començarem per portons. S'haurà de descol·lapsar el muntant B del seu seient. D'acord? Vale, el plan B és només vidre, eh? Vidre. Sí, sí, vale, només perfecte. Vidre. Val? Vale. I sortirà per, vale. Per la finestra. Okay. El plan A, el portó ha d'anar fora o no? El portó fora. Sí, vale. També? Sí? Vale. Okay. Dani, okay. Aneu fent el vidre, jo monto eina. Separador i pistó. Vale, el pistó encara farà... Trigarà estona, eh? Vale. Escolteu-me, em sembla que té un airbag al davant, bueno, ja està protegit. Sí. Zona d'eines la muntarem allà. Vale. Punt de xatarra allà en el cotxe aquell, el vale. Picasso. Vale. Val? I el punt sanitari aquí on estem nosaltres. Vale. Perfecte. D'acord? Vinga, el vídeo. Nosaltres fem per vídeo, Dani. Vale, Maria. Atenció, Marc, anem a trencar un vidre per aquí, eh? Aquest, eh? El del sostenidor també seria de trencar, no? Vale, doncs pues, ja ho conseguim. Okay. Hi ha l'espuma a dintre. Vale. Maria, comencem amb vidres. Ara, aquest ja està preparat. I ara t'explico. Prepara'm aquí, eh? Ok, anem a trencar un vidre aquí, eh, noi? Vale, tothom, protecció ocular, boc un assalt, pantalla. Directament. Vale. Vale, que el poden recollir després. Ah, també. Digue'm. Ok, Levis, versi. Atenció.
tanquem vidre darrere. Robo, darrere. Robo, tanquem vidre. Sentirà el 3, 1, 2, 3. Alex. Limpiarlo bien, limpiarlo bien, ahí, perfecto, muy bien, muy bien. ¿Tienes tu capote allí, Clau? Sí, sí, no, las tengo aquí. Vale, vaya los vidas, tu mandamiento. Diga. Sí, ho tinc previst, haurem d'esclapsar. Vale. Escolta, vindrem pel darrere. Ara començarem a treure pel darrere i a treballar cap allà. Després es col·lapsarem i ja passarà. Vale, vale. Vale. Sobretot el tema del pistó. Vols que fem el vidre al darrere, també? Sí, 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 el vidre al darrere. Atenció, que fan vidre al darrere, eh? Atenció, mira, pantalles! Vale. Vale, ahí no está a punto. Com porto jo els enabros? Veieu que haureu de tallar el marc, eh? Del portó. Vale, prepararé a sisa ja també, eh? Ok. Tenim primària quan vulguis, eh? Sí, vale. No hi ha hemorràgies externes. Diables. Martí. Escolta, seguirem valorant, vale? Si no la podem passar, la moriu, vale? Entens? Vale, ja pots arrencar. Vale, fantàstic. Ara com porteu el maletero? ¿Puedo o no? No, para. No, no, no. Te protegim. Protegió, espera. Vale, comencem tal. Vale, necessito primària, eh? Vale, a veure, víctima conscient. Conscient, sí. Conscient, estable, està reaccionant als assalts, respiració estable, profunda, normalitzada, no hi ha hemorràgies. Vale, la circulació també és bona. Possible fractura cama dreta. Cama dreta. Vale? Vale. Ja està. Perfecte.
Tenemos a la ardilla loca ahí funcionando. Vale, traiem el seient aquest. Ojo en el terra, ara, eh? Vale. Vamos a traer el terra. Hi ha un altre, eh? Espera, que viene otro asiento. La mala que el va a parir al tipo Esquirola. Vale, Dani, per sobre teu. Dale, porta oberta. Vale, me'n porto separador, eh? Vale, no, no, ah, vale, sí, sí, perquè no fem ni catalana, sí, sí. Separador fora. No, veurem aquell, eh? Sí, sí, però bueno, els dos. Aquest el deixarem. Anirem de baix cap a dalt, eh? Vale? Vale, atenció, tall, pantalles! Pantalla! Vale. Vale, apreciem una miqueta, anem més polidets, va. Suave, suave. Una lona, una lona. Es muy caro esto. La pistola. Está aquí, ¿eh? Está aquí. ¿Dónde, María? Vale. Hay otra más. Ahí. Traga la grande, tío. Edgar, Tony. Vale, suaves, tranquilos. Vale, ves el montante, ¿no? Sí, ando. Sí, pelado, que no puedo. Sí, ahora cogerá Aaron Cami y te ayudará. Fem relleu d'eines, Dani. Fem relleu d'eines. María, necesito el mar. Vale, confirmar fractura de tibia o tibia peroné de camadreta. Vale, doncs fes un canvi i el mar t'ajuda a descol·lapsar. Vale, teniu el mar per ajudar-vos. T'ajuda? Sí. Una restauració. Vale, fem restabilització. Vale, porta uns tacos de fusta, que potser estan en falta. Per allargar el... Vols la superfície de ferro? Hi ha un nostre que va llobrir. Vale, no, doncs ho pico amb algú de davant. Què vols, Maria? Si puc, t'interfereix, no? Doncs, posa el turbo. Turbo a eina vermella. Ja hi és. Ja hi és. Ja hi és. Encara falta això, suau? A la base. No arribes a la base. No arribes a la base. Ai, no arribes a la base. Vigileu aquest seient. Dos tacos d'aquí. Estem descol·lapsant, eh? Sentiràs un soroll. Marc. Marc. Ja està, Marc. Ja li tenen prou, eh? Jo no veig com el que estic a l'hora. Un cop viu el que es pot fer. Tira enrere per estirar tot. Vale, Dani, aguanta tu seient. Vale, ja porto el seient. La Marc, el seient reclina? Ara, crec que... Aquest seient... No podia, el camall i el tacó. Van.
Ok, ok. Vinga, va, traiem màquines, tranquils, eh? Tranquils. Vols que para, paro màquines? Vale. Para màquines. Tastem a veure si és aquí, no m'ho mare. Ho provem ja. Vale. Comandament, restabilitzo. Sí. Sí, reclina. Vale, perfecte. Vinga, va, recollim màquines, se n'ha d'aires neta. Se n'ha d'aires neta. Val, fusta llarga i curta. No sabem quant reclina, quant creus reclina el taller, eh? No, no, reclinarà. Fa variar, no? Ok. Però millor que la quantitat. Fusta fa un comandament. A veure, té cama dreta... A veure, Dani. Dime. Eines fora, guants de làtex. Maria, estem per tu, eh? Meu. Vale, vale. Quedes... No, quedes aquí, home. Doncs vinga. Vale, surto. Vols fusta llarga, curta, què vols? Sí, fusta llarga, vale? Doncs pues vinga. I la curta també la citem per ficar i moure el seient, vale? Doncs ja, el que vulguis. Vale. Senyors, Dani. Sí? Vinga, dintre. Possible fractura de tibia peroné, cama dreta, vale? Rebut, val. Cama dreta. Vale, val. Rebut. Vale, Dani, què pot fer? El teu camp no passa per aquí, eh? Ah, va, la peli. Vale, com curta, curta. Trau la curta. Si la, vale. La té a la mà. Atenció. Atenció, Dani. Vale. Mantindrem a la víctima. Belluguem seient i fiquem curta. Vale, rebut. Rebut. Vale. Maria, necessito ubicar-me a mi. Com vale. Es bellugar? El seient el gestiono jo. Sí? Sí. Vale. Meu. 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 Vale. Haurà de ser bastant falten... perquè jo pugui entrar de curta, ho veieu, no? Sí. Sí. Em falten unes mans aquí, però bueno. Què vols que faci? Jo aguanto espatlles. Dani, tu pelvis. Jo espatlles. Palanca avall? Sí, demana-li el comandant al Dani. Vale. Vale. Jo estic a punt. Estem? Digueu? Sí, està bé. A la 3. 1, 2, 3, reclina. Ojo, entro en taula. No, sí. Vale. Okay. Vale, fiqueu-la. Marc, pots? No pots. Vale. Vale, vale. Perfecte. Vale, recolze. Baixem el seient tot el que puguem. Jo aguanto taula. Aquí. Vale, vale, a baix. Baixa, baixa. Això és el que podia passar. Baixa. Vale, fantàstic. Vale, recolzeu taula? Que poca fe, Marc. Aquest seient vale. És inestable, eh? Sí, sí. Molt bé. Vale. Sí. Cama dreta. Probablement estigui algun ganxet amb els cames. Empatat, vale? Fiquem llarga, va. La meva cama, apreteu-la, si cal, eh? Estic molt bé, Martín. Espera, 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 espera. No cal, no cal. Vale, vale, vale. A la de 3 recolzem sobre la llarga, vale? 1, 2, 3, recolzem a poc, aixeca, aixeca la llarga. Vale, aixeca una mica. Està a tope. Maria, em poso la teva dreta per darrere? Sí, vale, jo aquí, pelvis. Ai, va. Ja tinc jo la fusta. Vale, ojo amb la cama dreta. Ojo l'extracció, traurem. Cama dreta. Vale, escolteu, traurem a poc. Sí. I després ja tornem més ràpid. Millor que està clar. Sí, pots baixar-la, no, ja està bé. A la que sortim vas baixant una mica, vale? Vale. A la de 3. 1, 2, 3, a poc a poc. A poc a poc. Vale. Deixa anar, deixa anar. Jo agafo. Pareu, pareu. Com està el tema? Vale, oxigen, controlem-la, sisplau. On està l'oxigen? Arriba? On? Tenim? Vale. Vale, Maria, quan vulguis. Oxigen. Vale, meu. Vale, a la 3. Estarà suelto? Sí, sí. A la 3 pugem a poc, però fins a dalt si podem. Vale. Una, dos i tres. Vale, top. Al·lèrgia. Vale, un, dos, tres, amunt. Ho tinc tot, Dani. Jo cames pelvis. Vale, tòrax pelvis, a la de 3, a dins. 1, 2, 3, a dins. Dintre! Vale, Martín, ja estem saliendo. Obre't una mica que si no aixafem. Sí, gent.
Que ens obrim una mica cap allà, si no aixafem el mar. Vale, Edgar, vigila que tirarem una mica al costat cap allà, perquè tinc espai al mar per sortir, eh? Vale, cinxes. Uy, yo creo que se ha muerto, de verdad. Martín, Martín, ¿me oyes? Vale, saldremos enseguida, ¿vale? Sí, otro. Aquí falta algo, ¿eh? Vale, dos, Dani, a la otra banda. Sí, sí, sí. Para que puguis. Ara el... capellí. Vale, perfecto. Vale, el Dani está haciendo un Tetris. Dani, por aquí, ¿vale? ¿Davant? ¿Por davant? Sí. Vale, estareu allà? Aquí, vale. Vale? Sí, estem? Estem? Sí. Vale. A la de 3, 1, 2 i 3. Estem sortint a poc perquè pugueu anar baixant. Vale? Sortim cap al Toni a banda dreta. Rebut. Fem peus, banda dreta. Vinga, seguim. A l'esquerra. A l'esquerra. Vale. Més a esquerra. Més a... on hemos hecho la reunión? Vale, a fondo. Vaya excursión, ¿no? Porque es muy chulo, la Santa Lucía. Me dura bastante el polvo. Deja de dejar allí. ¿Vale? A la de 3. 1, 2, 3, abajo. Dejar de caer así, de golpe. Ya está mal.